veritat als turistes és el mètode valencià, la manera de ser i de fer que tenim els valencians. Per tant, anem a ficar en valor en este 2018 tot allò que som els valencians, que sabem fer i que sabem fer d'una manera diferent, perquè tot el món té gastronomia, però no tot el món té la gastronomia valenciana. I tot el món té esport, però no té l'esport com la pilota, que és el nostre esport, no? Serà una cosa extraordinària i magnífica que jo crec que serà la novetat més gran que desenvoluparem al llarg del 2018. Aquesta combinació de música, de pilota, d'esport, de cultura i de patrimoni dels propis valencians que jo crec que hem de ficar en valor per a que se convertisca en aquest atractiu turístic que tots volem i que tots volem que siga València. Perquè sabem tots que el turista acudeix a la capital per tal de conèixer la capital d'aquest territori, però nosaltres volem aprofitar que aquesta capital siga la plataforma, la llançadera, per a que coneguen la resta, com Sagunt, com Xàtiva, com Oliva, com Gandia, com Cullera, com Sueca, que s'arribi a tot el territori a partir d'aquesta plataforma que és la capital. Visit Comarques València, volem que conegueu les nostres comarques perquè València és algo més que aquesta capital, però volem aprofitar aquesta entrada a la capital per a que arriben a tot el territori.